Crec que saps bé que això va ser important, encara que en aquell moment no ho vas saber veure. Resulta que hi ha un fil tirant unint els nostres dits, apropant-nos potser. Units els nostres dits petits per un bravant vermell no es veu a simple vista, però hi és. Si tanques els teus ulls. Suposo que estem destinats, però alguna cosa no va anar bé. La meva por i la baixa autoestima, la teva por i el teu menyspreu. Potser mai no ens veurem, encara que aquesta idea em disgusta. No voldria anar-me'n d'aquest món sense ni tan sols dir-te m'agrades. Mirant els ulls, això sí, vull veure la teva careta. Potser et posis vermell, tant de bo que sí, prefereixo veure això que no pas un gest de burla. Pots pensar que estic boja, això ja no m'espanta. Sé que a la meva vida vas arribar per donar-te amor i alguna cosa a ensenyar-te. I aprendre de tu també, una lliçó molt important, i és que la por em va menjar viva. No deixis que això tot passi. Mira aquest cordill tan vermell i brillant. És la nostra vida unida. Per molt que creguis que això és liant, estarem sempre units, i no sóc arrogant.